mirants són les aigües que hi ha a les portes de Ciutadella, perquè el cel està nivellat, i quan el cel està nivellat, doncs pues fa aquestes coses. Pues nada, aquí estaba visualizando, acabo de llegar y básicamente me he encontrado con esta situación que están viviendo, la gente está preocupada y la verdad que no conocía de este fenómeno, pero bueno, realmente apoyo y estoy con la gente de aquí que esté preocupada porque con esto del tema del cambio climático pueda llegar a haber algún tipo de problema más grave. Así que nada, bueno, apoyando aquí a la gente de aquí. Bueno, alguna vez sí que habíamos ido a hablar de las risacas y que se produce, tenía entendido, por la marea que sube de Italia y viento sobre todo, y hay temperaturas cálidas y que provoca que suba mucho la marea, como os he dicho hace un rato un amigo, que puede subir casi hasta el final del puerto. Pero no lo habíamos visto, ¿no? Nada, nos lo habían dicho, pero vamos, no sabemos hasta qué punto podrá llegar hoy. Ara ho veiem en directe i és una cosa curiosa, que la rissaga passa, diuen, per els canvis atmosfèrics, per la pressió, la lluna, i ara ho podem veure. El que passa és que de vegades la rissaga fa mal. Fa mal perquè les barques, sobretot, s'ho poden destrossar i la gent ho hauria de llevar. Ara és una cosa guapa de veure. La rissaga, pues, tu vaig dient, aquests dies encaputats, aquests dies que nosaltres deim raros, i ja com a xicant ja deim, ui, avui serà dia de rissaga. Però exactament, que ho produeix, francament, no t'ho puc dir. Sa, pues, qui sa, un altre, pues, qui entengui més, t'ho sap explicar. La rissaga és un fenomen que quan es tens es deixa a l'arc i es posa cobert, és quan produeix la rissaga. I només a Menorca, a Ciutadella. Allà s'entendia també que n'hi ha, però sobretot aquí. Bueno, nos hemos sorprendido con un fenómeno que ocurre aquí en el puerto de Ciudadella y que es que hay unas mareas que cada 6 u 8 minutos sube y baja una altura aquí en el puerto de un metro y pico hasta un 80 y tal. Hemos conseguido sacar las piraguas cuando ha subido la marea porque estaba bastante profundo el muelle. Me he quedado totalmente sorprendido porque, bueno, primero porque no nos hemos dado cuenta porque vengo del centro, de Ciudadela, pero me has hecho mención a que efectivamente parece ser que el agua ha subido mucho, no sé como consecuencia de qué. Bueno, hi ha hagut anys que està més grossa, que s'ha entrat més per dites cases, però normalment allà me van dir que no havia estat rissaga, que la rissaga és això, pujar i davallar l'aigua. Jo hi havia rissagues que he arribat dins els bars i s'estava a vessurar, i fins al peu de la costa allà també ha arribat. I he vist una rissaga que va fa molt d'anys, ja de Sant Joan, que van volar barques, en els fons. Jo amb la sort que teníem un llaüt, l'havien de treure fora d'aquí perquè, si no, és molt perillós tenir una barca ara així, si no la treus. Francament, no sé què t'he de dir, perquè jo ho he viscut tota la vida i és un fenomen que me pens que no hi podem fer poca cosa, me sembla jo. Tota teoria, venien de fora. Sol, el consell que donaria jo. Jo ho he viscut molt d'anys, en això, quan amb això que teníem a la barca, entens? És un fenomen que no pots dir ara pujarà un pam, perquè el vell porrasso te puja 2 metres, perquè te puja 2 metres, eh? Puja 2 metres, he dit, perquè puja 2 metres. Bueno, per entrar dins els bars, el Triton, i s'està avançant, ja me diràs tu. Que sol passar només a Ciutadella
i degut en els temps, quan hi ha un temps així un poc raro, passa això, no sé exactament per quin motiu, però és així. Bueno, no se sap bastant bé, però diuen que és cosa de l'atmosfera, que hi ha un parell de factors que influeixen i fa aquest fenomen, i l'aigua se'n va i torna. Sol ser estiu, quan el cel està un poc gris així, i també mig plou, i fa aixa fogor, i fa calor també. Jo crec que està per el nivell de l'aigua. Bueno, la barca nostra va anar a fons en la rissaga, i mos la va donar el dueño i som el meu la va regalar. Vull dir que té una història la barca nostra. Sí. Com sé jo, trobo tot que traguessin esport 2 o 3 metres, ja que quan se'n va l'aigua, les barques peguen en terra, i si el traguessin faria que no piguessin en terra les barques. Consell no ho sé. Consell no ho sé. No ho havíem vist mai, no sé. Jo m'he quedat flipant, però m'agrada molt. Que vagin alerta quan pugin la barca i aixequin el motor. La veritat és que no. Tinc una noció, però no sé exactament per què. L'any 2006 va passar un fenomen, però bastant greu, perquè hi va haver moltes embarcacions que van rompre. Va anar a l'aigua i va haver tot a secuar-se d'allà. I a barca fins allà baix. I va passar qüestió de mitja hora a un poc més, a vegada. Sobre les 8:30, tot podria ser. I va fer que s'hostal, aquí d'esquar, i després que feia mitja hora que em havia anat a casa nostra, me van telefonar aquí i havia passat a tot. I va ser a tot. Bueno, en la barca meva sí, en altres sí. En la barca del sogre ho vaig viure, però diferent. I després l'any 84, tot que n'hi va haver un altre també, mago meu, igual. Va escoltar totes les barques, de pescador i això que era tot de llenya, ho va escoltar tot. Bueno, que li van esclafar la barca i el 84 també ho vaig viure d'una altra manera. Bueno, vaig ajudar a treure barques i això. Consell, mal de dir. Bueno, primer miràvem si hi ha avís o no, però clar, jo no ho he sabut, no he sentit cap avís de res, si no haguera sortit antes o no haguera sortit. Per la ressaca és un fenomen que sol ocorrir quasi sempre quan hi ha vents del sur, i el cel està encapotat, amb uns canvis de pressió l'aigua entra i surt, i la mà buida i després torna a omplir, però la ressaca pot ser que si és molt ràpida és quan és perillosa, però quan és lenta, per molt que pugi, no passa res més. Són coses que tota la vida n'hi ha hagut a Ciutadella i normalment, llevat de 2 o 3 vegades, no ha passat res mai. Té molt a veure amb l'orientació d'esport i el fet de... Per fer una similitud seria com quan mous l'aigua dins una olla, que va cap una banda i l'altra i va coint alçada, no? D'una banda va baixant d'una i l'altra. Això és el que passa, però en gran escala. Clar, depenent de com sigui l'olla, si és d'una forma o d'una altra, les rissagues són més fortes o menys. I si té d'ella, és una olla en la que tenen tendència a fer rissagues grosses. Normalment aquí la lluna influeix molt. Quan la lluna es plana, com més lluna hi ha, normalment solen ser més fortes. Quan la lluna és més primata i ja fosca, normalment no ho són tan fortes. La lluna es veu que també té una part, diguem-ne. Com és fenomen de la rissaga s'està estudiant encara, no està clar el que és. Nosaltres creiem que hi ha una fossa que passa una corrent d'un altre punt del món i mos inverteix aquí en aquest port. Aquí les fortes sempre han estat, solen ser entre juny, diguent, les dues més grosses que hi ha hagut aquí a Ciutadella sempre han estat el mes de juny. Entre juny i final d'agost solen ser quan hi ha més de tot. Això no vol dir que no n'hi pugui haver un altre temps. Home, vam viure dins aigua el problema de la darrera rissaga grossa. Estàvem fent un rescat d'un baler de ferro i com us van donar compte, us va passar per davant.
I aquí vam veure la primera ola grossa i ja començava a estendangu. Després vam estar fent feina amb vací, pues, totes vespre, i un ajudant de MGB que va venir, tancar les hèlices dels barcos per poder treure els barcos d'aquí i poder subsanar un poc el més important, no fer molt bé més barcos. Bueno, nosaltres aquesta barca ha passat les dues grosses. Una vegada se'n va anar mig costat, tota en aquella banda d'allà se va rompre, no sé, 13 o 14 costelles i tot vam haver d'anar a Mallorca a arreglar-la, però bueno, hem tingut la sort que cap de les dues vegades s'ha esfonsat. Ha tingut la sort que no m'ha tocat mai una grossa al seu barco aquí. Com es consell avui per avui ja hi ha avisos, almenys un dia abans o dos ja mos avisen. El problema que hi ha és que la gent que arriba a aquest port com a turistes no saben que és aquest fenomen, no? I quan els dius que surtin d'esport, que és quan estaran millor, això és un poc violent, perquè ells van a un port pensant que estaran bé. Que els diguis que surtin d'esport perquè estiguin bé, això no s'ho prenen gaire bé. No sé com comunicar-ho perquè la gent ho sàpiga, però vull dir, és un tema delicat. Bueno, que no es posin nerviosos, perquè hi ha una psicosi en la rissaga, però normalment no passa res mai. Sobretot que no posin les barques aferrades en el moll, en cas curts, que puguin quedar penjades o que tinguin un enganx. Si les barques estan sueltes, amarra llargs, no passa res mai. He llegado del Perú hace hoy día y mi yerno, que trabaja en el Bribón, me fue a la casa a comentar sobre la bajada del agua, lo cual me ha sorprendido. Para mí es la primera vez que puedo ver en mi país, en el Perú, esto no se ve con frecuencia. Y bueno, he bajado con mi nieto a observar cómo me ven y para mí es una admiración de verdad. Nunca lo había, no había visto algo así. Y eso es todo, me gusta la isla, he venido ya segundo año y para mí ha sido una cosa muy sorprendente. De calor, de l'aigua, i això fa que l'aigua pugi. I sobretot tenim nosaltres aquí a Menorca el canal, que és un tros que sempre quan passa el barco es mou molt el barco. I és perquè el canal és molt perillós de passar, perquè hi ha unes corrents marines que fa que l'aigua es mogui molt. Bueno, para mí, si te digo la verdad, es la primera vez. No soy de aquí, de Ciudadela, soy de Galicia, y allí lo único que tenemos son mareas altas y mareas bajas, o vivas o mareas muertas. Lo que es este fenómeno de la naturaleza para mí ha sido una sorpresa. Por lo que me han contado la gente de aquí, la gente nativa de aquí, que suele pasar un par de veces al mes y que son unas subidas y bajadas rápidas del mar.